Bona tarda o bona nit, ja, perquè són aquestes hores que encara tenim una miqueta de claror. Però, a veure, el plenari d'aquest mes d'abril, este plenari ordinari, han hagut diferents punts a tractar, alguns controvertits, i intentarem des d'Esquerra de Republicana donar-li el mm, nostre punt de vista. En aquest cas, el primer punt era sobre la llei de l'avortament que està impulsant el Partit Popular i que ens trobem altra vegada com passava doncs, bueno, en temps de... del segle XVII i XVIII, el que era a nivell espanyol. No? Era la reforma, on feia la reforma, entrava un altre i feia la contrarreforma. pues bé, eh, resulta que ens trobem igual. Quan hi ha uns partits que fan una cosa i quan entre nosaltres els ho tomben i fan el contrari. pues bé, bueno, és el que ens trobem en la llei de l'avortament. En la llei de l'avortament ens trobem ara que si s'havia fet una reforma que ha durat 30 anys poder-la tirar endavant, en la qual s'ha donat llibertat d'opció fins a les 14 setmanes a les mares que vulguin avortar, eh, ara ens trobem que la llei torna a ser restrictiva, només en permet l'avortament en alguns casos molt concrets i molt determinats. Eh, això què representa? Home, pues representa que eh, anem a fer el que passava pues, 30 anys atrás. És a dir, si d'avortaments, el que diem abans, al plenari, n'hi ha hagut, n'hi ha hagut, n'hi ha ni n'hi haurà, eh, resulta que si la llei ara és restrictiva, qui ne podrà sortir beneficiat? Home, doncs pues, aquell que tindrà diners. Aquella família que tindrà diners i voldrà avortar pel motiu que sigui i que la llei no ho contempla, doncs pues bueno, com passava fa 30 anys, el que diem ara, anem a Londres, i s'avortarà allí i tal dia farà un any perquè tindré diners i m'ho podré pagar Aquests que no aquelles dones que no s'ho puguen pagar doncs, bueno, doncs, hauran d'anar a les clíniques clandestines i posaran doncs, en pill la seva vida bueno, és, un, és el que diu aquesta llei eh, el que hem de tindre clar és el problema que hi ha de fons eh, segons diuen en aquest cas historiadors i sociòlegs no? eh, hi ha una, hi ha una manera d'entendre Espanya que eh, correspon als estàndards del segle XIX. Estos estàndards del segle XIX diuen, i per tant els polítics del seu moment de finals XIX i començaments del XX, ho tenien molt clar. Espanya està sentada sobre... La dreta està sentada sobre Espanya. Mm? Per tant, fixen-se vostès que durant els últims 150 anys qui ha governat pràcticament o eh, qui ha portat la política pràcticament a nivell de l'estat espanyol durant aquests 150 anys, excepte algun breu període de temps, l'han portat les dretes. Per tant, les dretes volen que continuï exactament tot igual com ha estat tota la vida. Per tant, allò que de tant en tant fa l'esquerra eh, són anomalies. Per tant, s'ha volgut, entenem, corregir aquestes anomalies que per a ells ha suposat la llei de l'avortament que es va tirar endavant 30 anys enrere. Per tant, ens bueno, trobem atragant en això i per tant, d'aquí des del grup d'Esquerra Republicana el que fem és això denunciar públicament este retrocés en llibertats socials i que a vegades dius, bueno, criticar surt de bades, sí, però la proposta que presentem és de dir d'en quina manera això a, la, a, les dones, sobretot, se pot, eh, i a la societat en general, no? se pot fer alguna... Eh, se pot treballar el tema de l'avortament. Home, en educació, és a dir, abans estaven el que eren els, els eh, centres de planificació familiar, etc. Bé, això és una de les coses que s'hauria de potenciar. És a dir, potenciar a nivell educatiu tot el que fa referència al que suposa un avortament. És a dir, llavors que cadascú, en funció de la formació que hagi tingut, que decidís que allò que cregui més convenient. Està clar que més del 90% de dones que es queden embarassades i de famílies que, per tant, han de tindre un fill, no, eh, no avorten. Hi ha casos Eh, excepcionals, i aquests casos excepcionals són els que eh, s'hauria de veure en quina manera o de quina altra es pot tractar, es pot parlar, però no per la via de la imposició, no per la via de la llei, prohibir, i que per tant prohibir, com ell qui diu, surt sur gratis, en canvi eh, educar surt sur, car, costen diners. Per tant, des d'Esquerra, eh, considerem que la llei tirada endavant pel Partit Popular continua sent retrógrada, i el que s'ha de procurar d'una manera o altra és educar la gent, entendre, educar la societat i entendre doncs, bueno, el que suposa, en aquest cas, tindre un fill i totes les, eh, tot el que suposa bueno, doncs, a nivell de l'educació de la ciutadania, res més. Bé, altres punts que s'han tocat, és, per exemple, ha estat el tema de les construccions rurals, Eh, bé sabem que aquí a les Serres de l'Ebre la construcció idiosincràtica ha sempre sigut la caseta del vessant, d'un sol vessant, és a dir, la caseta de la muntanya, i que el eh, territori justament és un territori de minifundis. No estem parlant de territoris de grans extensions de terra, sobretot d'una, dos, tres hectàrees com a molt, i que aquí hi ha el, el pla d'urbanisme anterior que hi havia a l'actual, el pla d'urbanisme de les Terres de l'Ebre, i ja era molt restrictiu pel que fa a les construccions en, en zona agrícola. Des d'aquí, per tant, des de l'Ajuntament, ja fa dos anys que es va, d'una manera o altra, es va ficar fil a l'agulla perquè quan sortís el nou pla territorial eh, vore quines possibilitats hi havien per donar sortida a eh, nestes casetes d'ús agrícola, o casetes agrícoles. No estàvem demanant que la gent se pogués fer un xalet de 100 metres quadrats. Senzillament, diem que en funció de l'extensió, per tant, a partir d'una hectàrea, poguéssim fer a unes casetes senzilles d'uns 40 metres quadrats i que se'n podien anar com a molt fins a 60, 70, 60, uns 60 metres quadrats en funció de les hectàrees que poguessin anar s'ampliant. Podríem parlar de dos o tres hectàrees. Clar, què mostrem ara? trobem que eh, el que fa en aquest cas l'urbanisme de la Generalitat ha sigut de dir, de lo dicho és a dir, de la revisió aquella que van dir que seria més oberta, res, és encara més restrictiva que l'anterior. Per tant, la idiosincràcia del Terres de l'Ebre queda altra vegada mmm, deixada de costat i allò que s'havia proposat des de l'Ajuntament no es pot fer i fins i tot tampoc no es podria fer coses que es podien permetre abans. Què diem aquí? Home, denunciem aquesta situació. Primera, perquè mentre que Barcelona, Rodalies i sobretot a la zona de la costa, parlant clar, s'ha fet l'animal tant com s'ha volgut, només cal que s'agafi l'autopista i es vegi què és el que s'ha construït a parts i parts de les muntanyes. Per tant, allí s'ha fet, ha anat màniga ampla i ara resulta que com ells ja ho tenen tot ple, els altres que s'aguanten. Home, doncs això no funciona així. Eh? Tampoc nosaltres no demanem tindre la massificació que han fet ells a totes aquelles zones de Barcelona, Tarragona i Rodalies. No, el que pretenem és que donar resposta a que la gent que ha tingut la finca de tota la vida pugui arreglar-se la caseta o fer-se-la si la tenen en, en ruïnes i fer-se una caseta pues, en aquestes condicions que demanàvem des d'aquí l'Ajuntament. Perquè això suposa, primera, eh, benefici per en aquell paleta, per en aquell constructor, per aquell electricista o digues el que vulgues, que per a l'hora de fer la casa. També dona benefici, en aquest cas, al mateix Ajuntament perquè és una llicència d'obres. I al mateix temps també el que fem és que el, el territori, que era agrícola i que cada vegada ho és menys, perquè cada vegada hi menys pagesos, les finques no es queden hermes perquè la gent que tindria una caseta se n'encarregaria de conregar la seva finca. Per tant, la idiosincràsia, la manera d'entendre el territori, a Barcelona, doncs, l'entenen a la seva manera. I per aquí hem denunciat això i per tant hem fet un recurs per a veure si això s'escolta. Si no, doncs si no han atemptat greu a la, a la casuística i a la idiosincràsia de l'Ebre. Eh, altres punts que s'han tractat ha sigut Concretament també el tema de l'esplai de Roquetes, que eh, a veure si enguany podem tornar a tirar endavant l'esplai d'estiu. L'any passat no se'n va poder fer perquè va haver molt poca inscripció, esperem que enguany ne pugui haver. Hem intentat fer, eh, ampliar una quinzena, d'aquí venia la modificació de les taxes, les altres tres taxes que hi havia de les tres quinzenes se continuen mantenint igual en el mateix import i ara en aquest cas hi hauria una, quin, una, una quinzena nova. Començaria l'esplai el 25 de juny, fins al dia 31 d'agost, i per tant en aquestes quatre quinzenes suposarien 240 euros per fill. Llavors hi haurien bonificacions en funció de dos o tres fills matriculats a l'esplai com també hi ha les bonificacions que hi havien establert els anys anteriors. Dir també que en guany també hi haurà piscina, activitats de piscina coberta, i que eh, esperem complir les expectatives. Eh, també dic que l'esplai no es pot dur a terme si no hi ha com a mínim 40-50 eh, inscrits i per tant esperem que des de Roquetes, si es vol que l'activitat de l'esplai se es continua fent, la gent doncs, pugui d'una manera o altra eh, matricular els seus fills a l'esplai de Roquetes que fins al moment que s'ha anat fent la resposta era molt bona per part de les famílies que em portaven els seus fills. I per tant continu volem continuar estant al mateix nivell que estàvem. I per últim, eh, a nivell d'agenda, eh, hem entrat el punt de l'ordre del dia, era el, un pagament, en aquest cas, d'una factura de 147.000 euros als advocats que han portat el judici pel tema de la piscina el tema de la piscina coberta. Eh, a veure, em dir en primer, en primer lloc que nosaltres no hem sigut qui hem tirat endavant el procés per, per reduir la quota de la piscina, sinó que és arran de la denúncia que ens fa la mateixa empresa per l'impagament de l'any 2011. Impagament que nosaltres a final d'any teníem previst des de l'equip de govern pagar, però no es va poder portar a terme, atès que vam haver de fer front a les despeses del pagament de les obres de l'Ajuntament Vell, que esperant la subvenció de la Generalitat de Catalunya no es va fer efectiva i que per tant nosaltres des de l'Ajuntament us vencien en aquest cas uns terminis i havíem de pagar, per tant vam prioritzar, hi havia els diners que hi havia i vam prioritzar pagar allà. Això, va, de ser, això va, va provocar que no es pogués pagar aquell any l'import de la piscina, però no que no volguéssim pagar, sinó senzillament que l'haguéssim pagat l'any següent. Davant d'això, l'empresa constructora de la piscina, en una clàusula que en aquest cas en ells eh, la tenien, quedava explicitada el contracte, podien agafar i denunciar lo, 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 lo conveni que hi havia de pagament i que, per tant, obligar a l'Ajuntament de Roquetes a pagar l'import de tota la piscina. Clar, davant d'això, a nosaltres ens arriba el primer recurs a l'abril del 2013 i com us veiem això, que no ens ho esperàvem, diem, a veure, què passa aquí? A llavors què fem? Eh, esperem a veure quina és la quantitat que mos, im, que mos demanen des, de, eh, la, des dels jutjats i és el que demana a la piscina. I això mos arriba al juny del mateix any, al juny del 2013. En això què fem? Mos fiquem en contacte amb Diputació, Diputació mos diu nosaltres en això no estem capacitats per poder-vos defensar, evidentment a d'aquí l'Ajuntament tampoc, perquè era d'una gran complexitat jurídica, i ens eh, mos assessorem i ens diuen que la millor, el millor bufet d'abogats que hi ha per tractar sobre temes, temes urbanístics a Barcelona és el bufet Comas i Pinyol. Nosaltres des d'Esquerra, per tant, i des d'Esquerra de, bueno, des i Convergència Unió, des de l'equip de govern, decidim, en aquest cas, agafar i fer i donar resposta a això i el que fem és que ja que ha de sortir un primer, una primera sentència al mes de setembre, hem de sortir a defensar-nos. El que fem és fer un contracte menor. Així ens van orientar, així ens ho van dir, serveis tècnics d'aquí a la casa i diputació. I nosaltres van vam fer-ho. Perquè el que diem abans, nosaltres dels set regidors que estem aquí a l'equip de govern, cap de nosaltres som abogats, per tant, ens deixem aconsellar. Ens aconsellem, ens diuen això, i per tant nosaltres fem un contracte menor en el fet este que acabem de dir. En el moment en què surt la sentència, que és a partir del setembre, nosaltres en aquest cas ja tenim lo, lo bufet que ha presentat un recurs al que mos presenta l'empresa, clar, lo jutge pot, en este cas, d'una manera o altra, eh, tirar el judici al cap d'un mes, al cap de 15 dies, o al cap de 4 mesos, o al cap de 7 o 8, no ho sabíem. Claro, si hem de fer un plec de clàusules, si hem de contractar, etc., tot això és un període llarg. Si, mentrestant, surt que eh, hem d'anar a judici, no tenim temps material. Per tant assessorats també per diputació, ens diuen que nosaltres tiréssim endavant el, el bufet d'abogats que tenim perquè, perquè és legal. No és fins que ja està engegat tot el procés i que la cosa ja va de tirar endavant, que ens diuen que potser el que hauríem d'haver fet és fer, per l'import que la suposarà el tema de la, de la, de la rèplica que fa l'Ajuntament al bufet, de, ah, perdó, a l'empresa constructora, és eh, dir, home, mmm, què fem? Tirem avant o no? Dir, escolta, els obufets d'abogat ja tenen tot per mà, ja tenim tots els informes fets, també tenim uns informes de viabil viabilitat econòmica que havia demanat l'obufet a la Universitat de Rovira i Virgili, vull dir que, per tant, tot ho teníem lligat. Què havíem de fer? Tirar a I, per tant, tot allò que s'havia invertit, tirar-ho a la basura? Home, doncs no, vam, con vam considerar tirar-ho endavant en el risc polític, això suposava. Però què ha resultat, al final? Al final ha resultat que... Eh, segons la sentència que es va resoldre fa un mes, l'Ajuntament de Roquetes dels 5 milions i mig que ens reclama l'empresa ja se es n'estalvia es milió i mig. Per tant, ja estem als 147.000 euros que hem de pagar respecte al milió i mig que ens estalviem. Però és que, a més, a més, encara hi ha una segona part. És a dir, hi ha eh, uns 800.000 euros dins, dins dels 4 milions, per manera, que ens tocaria pagar, que també, en aquest cas, van a judici, perquè no estem d'acord l'Ajuntament en pagar aquests diners o en part d'aquests diners que ens diuen nosaltres que s'ha de pagar tal com va dir la jutgessa. Per tant, és possible que d'aquests 800.000 euros que formen part dels 4 milions que encara quedarien, ens eh, estiguéssim una part. Però també s'ha de dir que dins d'aquests 4 milions encara hi ha Dos, tre, dos, o tres eh, anualitats que s'han anat pagant de 360.000 euros cada anualitat. Vull dir que, per tant, això va, res, va descomptant la quota de pagament. Per tant, si sí, verdaderament ja ens estalviem mil i mig, ja han pagat un altre per un altre costat i ens estudiem d'aquests 800.000, ens podem estudiar uns 400.000, al final només tocarà pagar l'Ajuntament de Roquetes dos milions d'euros dels 5 milions i mig que li hauria tocat pagar. Però, o sigui que Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. I tot això no és que ho paga l'Ajuntament, ho paga el poble de Roquetes. perquè Si en aquests anys, en, en quatre anys de legislatura, haurem pagat uns milions un o 300.000 euros jescats, vostès s'imaginen el que Roquetes s'hagués pogut fer aquí a Roquetes en, milo, en un milió 300.000 euros? Només per donar-los un exemple. Aquí a Roquetes, arreglar tots els carrers que feien falta de Roquetes i Raval de Cristo, que estava 700.000 euros. Importarem pagats aquesta legislatura un millor, quasi bé un millor 400.000 de piscina. En, set, en siguin la meitat, hauríem pogut arreglar tot el que queda als carrers de Roquetes i Raval de Cristo. Roquetes, Raval Nova i Raval de Cristo, eh? Tots. A més a més, ens diuen que si la piscina descoberta, que està desfeta, sí, clar que està desfeta, clar, perquè no la podem pagar. Com val arreglar la piscina descoberta? Aproximadament val 400.000 euros. Però si vostès li sumen 700.000 més 400.000 i on anem, en aquest cas, al millor 100.000. Però és que estem parlant encara de 300.000 euros de diferència. Què s'hauria pogut fer? La gent està dient que el camp de futbol, en aquest cas, està fet un desastre. O clar que està fet un desastre, i ho sabem, sí. que està fet un desastre. Val 100.000 euros arreglar un camp de futbol i posar-lo a artificial. Tindríem millor 200.000. I encara tindríem 200.000 euros de superàvit. És el que hi ha. A vegades fer obres faraòniques que el poble no pot pagar s'ha de tindre molt clar què es pot fer i què no es pot fer. Perquè això, senyors, és a 20 anys i esperem que en, este, en, esta, eh, en esta sentència que ha sortit favorable a l'Ajuntament i en, lo que, en la segona sentència que esperem d'estos 800.000 euros que també ens poguéssim estudiar una part, al cap i a la fi, el poble de Roquetes ha de pagar molt menys per aquesta obra faraònica, per aquesta obra que ha arruïnat el poble de Roquetes. Ha arruïnat pràcticament. A més, han de tindre present una altra cosa. Eh, si la, a nivell de Roquetes s'hagués pogut tirar endavant tot això que acabo de dir, Roquetes no estaria com està, està clar. Però si també durant aquells 20 anys que van estar en un altre govern també s'haguessin arreglat moltes més coses, potser nosaltres tampoc no seríem hereus d'haver pogut arreglar tants de carrers com s'hi van arreglar la passada legislatura. Carrers, enllumenats, etcètera. O sigui que per tant això tenim-ho present, que a vegades cal fer allò de menjar poc i pa i bé, i no anar fent obres que són costoses pel municipi i sobretot en zero euros de subvenció, que és el que va costar aquella piscina. Res més i moltes gràcies.